La plataforma per l'ensenyament públic dona un ultimàtum a la conselleria. Aniran a la vaga si el dia 20 no compten amb un document que plasme per escrit els acords en tots els punts del manifest per l'ensenyament públic. Gemma Piqué, presidenta de FAPA València, ha denunciat que amb la voluntat negociadora del Consell no és suficient. Reclamen que no es tanquen les meses de negociació dels tres punts que s'han abordat fins ara perquè diuen que, tot i que s'ha avançat, no s'han assolit els mínims que exigeix la plataforma. Els tres punts que s'han treballat fins ara ha sigut en la inspecció educativa, en la catalogació lingüística i en la matriculació equilibrada. De cap d'ells podem dir que tenim algun document, tenim alguna cosa que ens puga dir i garantir que aquest procés negociador de bona voluntat va a ser real. La disposició de diàlogo, de hablar, de fer-se entender, és la que hi ha. Quizás ara pode haver més diàlogo i més entendimiento. Però nos falta ver realidades. Queda una setmana, però és necessari que se sepa que hace falta que se plasme en un paper todo aquello que hemos pedido, porque si no es así, nosotros nos iremos evidentemente a la huelga. La qüestió de ciutadania, que fou el detonant de les protestes, es debatrà els dies 10 i 11 dins de la categoria de plurilingüisme. La plataforma vol saber què passarà amb els xiquets que objectaren l'assignatura i que no s'han avaluat en este primer trimestre. Ara que una sentència judicial prohibís l'objecció, exigeixen que aquells que incitaren a l'absentisme busquen la solució. Jo crec que ja debería de plantearse muy muy bien qué persona está al frente de la política educativa en este momento. O sea, el caos ha sido brutal al principio, a mitad, ahora. Creo que habría que revisar ese primer trimestre y que sea competencia de que sea el que diga a estos chicos y chicas cuándo van a recuperar esa asignatura perdida.